El còlera morbo asiàtic o el virus de la barbàrie. Així com el cabdill en hora atziaga, abandonant les seves estances de glaç, va inundar el vell migdia en sang i en plant. Va fer tremolar el Capitoli i anomenat va ser l'assot de Déu. Així, tu, nunci del terror, nunci de mort, còlera letal, estimbes sobre el sol d'Europa, circumdat de guerrers sàrmates, el teu carro arrasador. I des del Ganges, cavant tombes, el Bòsfor traspasses. Doble filat de punxes acerades vol en va tallar la teva marxa assoladora. Els teus verinosos, sobtats cops en va reconeixen els fills d'Esculapi i en va invoquen la natura sorda. Vençut l'art i el poder, tu, ufanós, recorres la senda de la desolació, misteriós i terrible. Sota el vel que t'encobreix, l'home just va creure veure-hi, amb la seva espasa de foc, l'àngel de la còlera divina. Però, cruel estranger, del teu poder fa burla l'Europa corrompuda. I èmula teva en estralls, Elis, Elis, diu, ja veurem qui envia més víctimes a l'inframón i quines seran les víctimes més nobles. Així, la impietosa, amb envilit parlar, els bons i els malvats incita. Sona el clarí de guerra, s'alcen els ferotges que en somnis reposaven des del dia que va deixar de brillar l'astre cors. Ai, quantes de sang tràcia i escita inunda els faldars dels Balcans. Quants de guerrers ja extingits fa rodar el vístula infaust. Quant de plor apaga les vostres llars, mares flamenques, esposes holandeses. Un altre cop, per horror de l'univers, voleu, francesos, regar amb una mar de sang aquesta planta estrangera que en vostre sol no arrelarà mai i els fruits de la qual, en criminal furor, ara us embriaguen. I aquestes impies armes que ara poseu a punt, on van? On van? Portuguesos. Ah, aquestes armes, no van ser pas aquestes armes les que van acompanyar Gama i Albuquerque en les seves gestes i les que us van conquerir el llorer de glòria. Capteniu-vos. Tant de bo que del somni en què gèieu mai no haguéssiu despertat per tan negra lluita. Capteniu-vos, que lluitin els fills de l'ambició i de l'odi, que ni un sol braç ajudi al sacríleg combat, que només ells escandalitzin el món. Crim, terrible crim. Una és la parla, uns els altars. Corre la sang d'un mateix pare per les venes d'ambdós contendents i una dona amb dolor els va concebre tots dos en el seu ventre matern. Vells lligams d'amor cauen trencats al cop horrible del ferro fratricida. Natura s'estremeix. I ai, les veus? Ja udolant sobre les teves torres, oh Lisboa, vagaregen les fúries de Montiel i les de Tebes.